Benvinguts a Comunicatur, al debat de Comunicatur. Ja saben que comunicatur.info és un portal d'informació turística adreçada al professional i que cada 15 dies nosaltres intentem aproximar-nos i conèixer i descobrir què és el que passa a la indústria turística. Avui parlarem de les oficines de turisme en general, però evidentment d'una molt en particular. La nostra convidada és l'Àngeles Alonso Misol. Àngeles, benvinguda al nostre programa. Moltes gràcies per estar aquí, per ajudar-nos a descobrir una mica quina és la feina que es fa des de les oficines de turisme. El funcionament el saps perfectament. Parlarem de la vostra oficina, evidentment, però també en general de quina és la feina i de com actualment i en un futur es preveu que les oficines actuïn per la promoció d'una destinació. Els nostres col·laboradors formaran part del debat, d'un debat en el que intentarem descobrir moltes coses sobre la promoció turística. D'això en sap molt en Jordi Blanc. Jordi, benvingut. En Jordi Blanc ha estat durant més de 20 anys, exactament, treballant... 21. Doncs 21 anys treballant a la institució, a la Generalitat de Catalunya, dedicant-se a la promoció turística, exactament. Sí, els últims 12, sí. Actualment és el responsable de l'empresa Meta8, una consultoria, i també és professor del Centre d'Estudis Tècnics Turístics. Benvingut novament, Jordi, al programa. L'Enric Domingo és el director de Comunicatur, vostès el coneixen perfectament, i també està amb nosaltres, evidentment, per col·laborar amb aquest debat. Un debat que començarem amb un parell de preguntes, Àngeles. 10 anys, aquest any, celebràveu el 10è aniversari de la vostra oficina de turisme. Una oficina de turisme que ja té curiositats fins i tot en el nom, perquè l'oficina s'anomena Oficina de Turisme de Bèlgica, Flandes i Brussel·les. Sí, pels crèdits dels títols és horrible, perquè sempre és massa llarg. Sí. Per què? Per què? Perquè nosaltres depenem del governament flamenc. A Bèlgica està distribuïda en regions, com tothom sap, la regió flamenca, la regió Valona del Sud, que és la regió on es parla francès, i Brussel·les com regió bilingüe. I el turisme està separat per regions i nosaltres representem la representació flamenca i brussel·lense. Opteu per Barcelona, quan la línia habitual de conducta en les oficines de turisme de països és situar-se en la capital del país, que és on està l'ambaixada. Però vosaltres opteu per Barcelona fa 10 anys, perquè possiblement el tant per cent de catalans que viatgen cap a Flandes és més gran que el d'espanyols? És més gran. En aquell moment era un 60% dels espanyols que viatjaven a Flandes eren catalans. Doncs això ja era una raó de pes. I després és que nosaltres no depenem de l'ambaixada. Nosaltres som del governament flamenc, del govern flamenc només. Doncs era una mica igual estar a Madrid, estar a Barcelona. En aquest món on les comunicacions són fàcils, doncs vam trigar per estar aquí molt més a prop dels turistes que s'apropaven a la nostra destinació. L'Àngeles Alonso arriba a l'oficina de turisme de Bèlgica, Brussel·les i Flandes des de l'aviació. Treballaves a Sabena, a Madrid, i t'ofereixen aquest càrrec i des de fa 10 anys que estàs justament portant la comunicació de l'oficina. En aquests 10 anys han passat moltes coses, perquè fins i tot vosaltres heu hagut de crear un nou departament perquè la xarxa estigui absolutament subministrada de tota la informació i la promoció que necessiti sobre la vostra destinació. Exacte. En aquests 10 anys el món del turisme ha canviat moltíssim. Vam començar amb 3 persones només per atendre una mica en primer lloc els mitjans de comunicació, perquè arribàvem, érem nous, la promoció de Flandes i Brussel·les mai s'havia feta, doncs calia comunicar. Després un altre departament que va fer el suport a agències de viatges i turoperadors, perquè pensàvem, quan la gent va llegir sobre Brussel·les o sobre Flandes, voldrà anar. Doncs havíem de dar un suport a aquestes agències de viatges i turoperadors. I després, mica en mica, en un suport a clients que van trucar, perquè al principi rebíem 3 trucades al dia o una coseta així de gent que volia anar a Bèlgica. I ara tenim més de 20.000 al mes, doncs és moltíssim per nosaltres. I després amb internet i amb l'e-mail i amb tot això que va vindre al llarg d'aquests anys, doncs vam fer la web, i la web la vam fer en castellà i en català també, perquè com que estem aquí, que els catalans són sempre importants per Flandes i Brussel·les, doncs la web en català. I la web al principi era una eina de comunicació molt senzilla, però vam fer una secció tècnica, una secció per clients, una secció per a agents de viatges i turoperadors, i havíem de tenir una persona que faci l'actualització, però també que entrés en comunicació amb altres webs de turisme
que ara estan també treballant moltíssim, que abans fer un viatge, una reserva per internet era una cosa estranya, per només uns tiquets, i ara per Europa la majoria de la gent fa les reserves a través d'internet. Tu podries definir, Àngeles, el perfil del català que viatja fins a Bèlgica i les seves preferències? Sí, això també n'ha canviat molt en aquests 10 anys. Al principi era un turista molt clàssic, era el turista d'una edat mitjana de 50 anys, que ja havia estat a París, que ja havia estat a Londres, a Roma, i tenia un interès cultural i havia sentit parlar dels Països Baixos i allà estava Bèlgica i Flandes i la història d'Espanya i els tercios de Flandes i tot això, doncs anava un turista de molta qualitat que volia comoditat i anava a Bèlgica. Però això està canviant amb les línies aèries low cost, amb les rebaixes dels hotels que venen directament a través d'internet, amb els productes que estan sortint, en com les ciutats flamenques estan reformant i oferint un producte molt més jove i molt més atractiu per la gent que decideix en un moment, tinc 3 dies lliures, vull anar on hi ha un vol que esté bé de preu, no? I ara tenim un turista molt més jove, el turista clàssic es manté, però està començant a venir un turisme de 27 anys, 28, que viatja en parella o amb grups d'amics, aprofitant aquestes ofertes per internet sobretot i aquesta varietat d'activitats culturals, però culturals no d'exposició només, sinó de festivals o d'activitats escèniques que hi ha a les ciutats flamenques. Doncs, si et sembla, Àngeles, començarem el debat, un debat en el que, Jordi, suposo que tenim moltes coses a preguntar i a compartir amb l'Àngeles respecte a la promoció turística d'una destinació, no? Sí, com sempre, suposo que ens faltarà temps, i més en un tema com aquest. Abans has comentat al principi que fa 10 anys el 60% de turistes que anaven a Flandes era català. Dedueixo pel to de la resposta que ara ja no és un 60%, i m'agradaria saber, en el cas que no sigui un 60%, si és perquè heu pujat molt els turistes i relativament hem perdut quota, o perquè senzillament ha baixat la quantitat de catalans que van aquí. La quantitat no ha baixat. El que passa és que ha augmentat moltíssim la quantitat, per exemple, de bascs que viatgen ara a Bèlgica. Per connexions directes, low cost i coses d'aquestes? No tan low cost, però sí un increment de vols de la companyia aèria Brussels Airlines, que està instal·lada a Bilbao, i d'allà viatja molta gent. I que els bascs estan viatjant més ara que abans, no sabem per què, o més a Europa ara que abans. I després tenim els madrilenys que també n'han pujat molt. Doncs en aquests 10 anys hem evolucionat també moltíssim en número de xifres. És que vam fer una pujada de 100.000 arribades que teníem fa 10 anys a 500.000 que vam tenir l'any passat. Doncs veurem aquest any què passa, però en 10 anys ha sigut magnífic.